Estirem en tema de transicions. Mm. És molt important dir-vos que jo normalment a les xerrades explico la meva transició, però és important que mai pregunteu la transició a una persona, ni en quins genitals té, ni amb quin gènere se li va assignar al néixer, ni com era el seu nom mort, que el nom mort és el nom que ens van ficar al néixer, que hi ha moltes persones trans que ens canviem, sí? Llavors crec que és un tresoret que a mi m'agrada donar a les xerrades perquè crec que ho fa com més pròxim a les realitats trans, sobretot si hi ha persones d'aquí que no coneixeu a persones trans directament, no? Explico. Jo quan vaig néixer se'm va assignar com a dona. Jo, molts anys de peque tenia una expressió de gènere bastant masculina i a més també tenia ja pèl facial, entre altres coses. Llavors, durant uns anyets a la primària se'm va fer bullying, se'm deia nen, ¿vale? I aquí una mica vinc a protestar perquè ja en el tema del bullying, no? Com que hi ha moltes persones trans menors que tenen molt de bullying. Jo conec, per exemple, una amiga que té una nena trans que ha hagut de canviar-la de diferents instituts de Girona, amb tot això, el que això comporta, no? Realment que les escoles, les docències i les famílies canviïn en relació a això és superimportant perquè les taxes de suïcidi quan no hi ha un suport familiar o un suport de l'entorn són molt elevades, en canvi quan sí que hi ha aquest suport familiar aquestes taxes baixen, sí? Més o menys a la població cisgènere. Llavors una mica aquí us demano que si teniu gent trans al vostre entorn o menors que feu aquests acompanyaments, sobretot si sou persones aliades de les persones trans o sou feministes o d'esquerres, no? Que jo, si esteu aquí, jo entenc que una mica sí. Llavors, una mica amb això per mi va ser un cop molt heavy, però per mi després vaig canviar d'institut i va ser un gran alliberament i em vaig agafar el terme de boiera. No sé si coneixeu boiera, però a nivell d'identitat política. Hi ha una persona que es diu Wittig, que a mi m'agrada molt, que ha escrit un llibre que es diu El pensamiento heterosexual, que parla de com tota la societat està estructurada per parelles heterosexuals i per persones heterosexuals. És a dir, que per exemple, quan tu veus una persona, tu ja suposes que és heterosexual fins que la persona digui el contrari, no? Moltes vegades aquest és un clar exemple fàcil perquè tothom pugui entendre. Llavors, la idea de Wittig era que les lesbianes no són dones, ¿vale? Que és una forma d'allunyar-se de forma ràpida per ella dels rols imposats de ser dona. Sí? Jo no dic que les dones no puguin allunyar-se d'aquests rols de gènere amb altres mitjans, empoderant-se d'altres formes. Simplement que dic que per mi va ser una alliberació agafar-me el terme polític i de dir-me, vale, com a identitat de gènere soc boiera. Sí? Jo, per exemple, perquè m'entengueu, tindria una expressió de gènere neutra. Llavors seria bisexual d'orientació sexual, tindria una identitat de gènere de no binària, trans i boiera, ¿vale? I el sexe biològic de femella perquè tinc vagina, sí? Llavors, més endavant, com em va començar a mig agradar que em parlessin en masculí i femení. Clar, jo abans com a boiera deia, hòstia, per què m'han de parlar en masculí? Doncs no m'agrada, saps, que em parlin en masculí, jo vull que em parlin en femení, perquè puc ser masculina igualment, no? Perquè que em parlin en femení. Fins que va arribar un punt que em va començar a agradar que em parlessin en masculí i en femení. I de cop i volta, el meu nom mort, sí, el nom que em van ficar al néixer, em va deixar d'agradar i de representar. Llavors em vaig començar a desassociar, em vaig començar a allunyar d'aquest nom fins al nom que tinc ara, que em dic Bru, sí? Llavors, què va passar? Que Girona, vale, és una ciutat molt petita. Les persones de la nostra generació, jo no coneixia referents trans no binaris, no? Aquí segurament també hi ha una falta de referents visibles, que ho estava comentant abans, que després ja ens ho comentaràs, però la idea és com, vale, jo només coneixia homes i dones trans, sí? Persones trans dins del binarisme de gènere. I clar, jo pensava, hòstia, jo no vull ser un home. Jo tenia molt clar que jo no era un home trans. I va ser com, vale, què faig? I malauradament vaig conèixer una persona de Barcelona, dic malauradament perquè era de Barcelona i em fa ràbia, perquè hi ha un piquet territorial Girona-Barcelona per Barcelona-centrisme, ¿vale? Si no ho sabíeu. Llavors vaig conèixer aquesta persona, hola, bona tarda. Vaig conèixer aquesta persona que era de Barcelona i vaig dir, hòstia, per fi em puc identificar amb una identitat.
I per això penso que és tan important que hi hagi referents visibles, perquè referents n'hi ha, perquè gent LGTBIQ+, n'hi ha a tot arreu, no? La idea és que siguin referents, que siguin respectades, que puguin sortir de l'armari, no? Que estiguin cuidades, que estiguin respectades. I una mica a Girona, sent una ciutat petita, encara mig poble, no? Per dir-ho així. I a vegades no passava. Llavors, per mi va ser molt bonic poder posar-me una etiqueta i etiquetar-me amb una experiència, perquè per mi va ser com una forma de començar a crear xarxa, una forma de començar a entendre què m'estava passant, perquè tenia aquests canvis. I també algo molt important que vull dir és que la disfòria a mi em va vindre de fora, sí? Molta gent cisgènere o que no coneix les realitats trans pensen que la disfòria és algo innat ja de les persones trans, moltes vegades. I moltes vegades no és així, sí? A mi, jo abans no tenia disfòria de gènere. Ara, actualment, tinc disfòria del meu pit. Per què? Perquè a mi, moltes vegades, quan em veien els pits, m'identificaven com a dona, directament. Llavors, a mi això em va començar a crear una sensació d'aversió als meus pits, sí? Perquè se m'identificava com a dona i no soc una dona i no ho volia. Llavors, em vaig plantejar hormonar-me, que no sé si sabeu, hi ha la unitat de trànsit a Catalunya. Ho coneixeu? Us ho explico. Explico igualment? Vale. És una unitat que es va crear fa uns quants anys a Barcelona, que és del CAP de Salut, que és guai perquè és públic, no? I és un centre d'atenció primària, que també és molt guai perquè al final ho tens allà a tocar, no? És més accessible. I ara és molt guai perquè està a diferents ciutats i més petites, com Girona, Reus. Ara en volen obrir una a Berga, com a Catalunya Central. Sí, sí. A Manresa també hi és la unitat de trànsit. Sí. És que en van obrir moltes. I et fan salut d'atenció integral a les persones trans. Què vol dir això? Que hi ha persones que són endocrinòlogues, hi ha una persona que és treballadora social, una psicòloga. És guai perquè les famílies poden rebre tractament psicològic i acompanyament. També hi ha una doctora, hi ha pediatres per les menors trans, no? I és molt guai perquè, com diu Llorenç, com ens ha dit Llorenç, o la companya aquí, encara es patologitza les identitats trans, i una unitat com aquesta, que són persones amb visió feminista, que fan com les hormones molt més accessibles, o els processos molt més accessibles i molt més respectuosos per totes les persones trans a nivell Catalunya, i és molt guai. Per exemple, jo quan vaig anar al trànsit, simplement vaig dir necessito una sessió d'informativa, no? I elles et donen tota la sessió de informació de totes les hormones, de quines conseqüències hi ha. Després, si tu decideixes prendre hormones, l'endocrinòloga et fa un seguiment. Després també pots demanar atenció psicològica. Jo personalment no en volia, però com que hi ha molts serveis, ho dic perquè també em sembla interessant si coneixeu gent de Catalunya o així, que també es pot recomanar i anar. I també reivindicar aquests serveis aquí, que també és guai, no? Sí, aquí una mica la qüestió, aquí estem una mica amb el tema serveis més complex, no és a escala comarcal. Aquí la unitat, aquí l'anomenem unitat d'identitat de gènere al País Valencià, i està, en aquest cas, nosaltres la més propera la tenim a l'Hospital Provincial de Castelló, però està molt mal distribuïda, perquè la unitat d'identitat de gènere de l'Hospital Provincial de Castelló està partida en dos. La part de psicologia te n'has d'anar a Vila-real, i la part, podríem dir, més d'endocrinologia, te n'has d'anar a l'Hospital Provincial, que és com quin sense sentit és este? És a dir, la problemàtica que tenim aquí és que, per exemple, gent de Vinaròs o d'altres llocs d'esta zona que intenta baixar, arribar a l'Hospital Provincial i dir-los, bé, i com faig per arribar a l'accés al servei psicològic? No, te n'has d'anar a Vila-real. I és com... És a dir, la situació aquí està una mica bastant més difícil. A València està més... Sí, a València està concentrat, la unitat d'identitat de gènere de València està concentrat tot al mateix lloc, i a Alacant també, però aquí a Castelló no ho entenc. A més que és lluny, no? També per vosaltres. Sí, perquè clar... Esteu com una hora, en plan, la gent que no té cotxe o que s'ha de moure amb transport públic, o la gent precària, que sol ser normalment la gent trans, no? Precisament. Ens hi trobem en situacions que aquí menors trans, infàncies trans, per exemple, perquè voldrien accedir-hi al servei Orienta, que és el servei que vindria a ser com el SAI a Catalunya, o a la unitat d'identitat de gènere, si la família no els dona suport o etc., no tenen com accedir a aquests serveis, perquè no està a l'abast.
no hi ha una persona a escala comarcal que vagi pels pobles un dia a la setmana, per exemple, voltant comarcalment, no. No hi ha aquesta possibilitat. És a dir, és una situació bastant més complexa que no la que teniu a l'altre cantó del riu Sénia, perquè per a nosaltres és... També a nivell educatiu a Catalunya n'hi ha implantat el protocol d'intervenció dels equips educatius aquí. Sí, Clar. I no internament. però no funciona, No? En plan, bueno, no sé No sé com Barcelona. funciona, però Sí, existeix, sí. Sí. Però està fatal, I trànsit, per exemple, també queda molt per treballar, perquè són professionals sanitaris que pues, són supercuquis que intenten de fer unes hores, però al final que moltes no tenen ni formació de gènere, llavors és com que ens estem trobant, pues, sobretot a nivell, no Barcelona, perquè potser tenen més formació, són les primeres que ho van fer, no? Però sí que estem trobant ciutats més petites que és com, ostres, no hi ha visió guai sobre identitats trans, sí? Sobretot en pediatria, coses així que encara jo crec que es necessita encara més visió, perquè com a persones trans adultes jo puc dir, mira, això pues, no em ve de gust que m'ho diguis, no? I ficar més límits clars. En canvi, no, el tema de menors trans pues, és un tema molt més sensible, vull que es poden crear traumes molt més ràpid, no? I més gent que representa que ha de tindre pues, una cultura, una formació, no? Però és que no hi ha pressupost tampoc, o sigui, és que estem sempre igual. O sigui, la falta de pressupost és brutal. En tota la qüestió, o sigui, bueno, per seguir en la línia, bueno, seguir no, perquè ja anava entrant en la qüestió aquí rural, seguint una mica en la línia de la transició, a mi em va passar una mica similar com a Bru. Jo aquí al poble no tenia cap referència, de fet no sabia qui era. Parlant clar, és a dir, no sabia qui era, no... Sí que sabia que a mi m'havien dit que havia de ser un home o que havia d'agafar el rol d'home, que havia de ser heterosexual, etc. Clar, encaixat ahir, un encaix que socialment tampoc s'hi donava. Per què no s'hi donava socialment? Perquè també vaig rebre molt d'assetjament escolar per tindre una expressió de gènere que trencava el que hauria de ser un home com Déu mana. Podríem parlar així en paraules més... Sí, utilitzo perquè aquí ja m'adequo. Doncs això, és a dir, ja començant per ahir, després jo, dintre del que vindria a ser grups de xiques, en primer, segon de l'ESO, no vaig tindre tampoc un encaix, perquè tampoc era llegit com una xica. És a dir, m'hi estava trobant amb totes aquestes dificultats. A més, dificultats que no sabia com... No saps. És que no, és el no saber, no saps què fer. Llavors, jo vaig anar-me'n a Catalunya, quan vaig començar amb molta militància, molt d'activisme, i arran de tindre contacte amb Manresa, amb l'Aldarulls i un col·lectiu LGTBI d'allà, doncs va ser quan vaig conèixer persones trans, va ser la meva primera referència. I em vaig adonar, per vivències que em contaven, que jo dic, hosti, però si aquestes vivències són superaparegudes a les que jo he viscut aquí, o sigui, són idèntiques. Llavors, ahir va ser quan vaig començar breakdown, o sigui, però brutal, en plan, perquè vaig començar a connectar, a trobar-li sentit tot, i doncs podríem parlar que de fa, no sé, 2 o 3 anys, jo principalment amb la Covid, que va ser quan vaig tornar aquí al poble, a mi em va vindre tot encara més fort. O sigui, no sé, vaig estar com els 3 mesos aquí al poble molt fort. També vaig començar a recordar somnis que jo tenia de quan era més una persona adolescent, és a dir, de visualitzar-me com a dona i tot. Com a que jo vull ser una dona, vull emular, saps, la imatge de dona, com diu el patriarcat. O sigui, recordar que jo tenia estos somnis, estos anhels. Clar, després amb la meva militància, el meu activisme a l'Aldarulls, vaig adonar-me que també això era una pressió social, un binarisme, un patriarcat, i és el punt en què vaig començar a explorar les identitats no binàries. I ahir va ser quan vaig dir, hosti, però tampoc me sento emmirallat en cap categoria cristal·litzada en el nostre sistema o en la nostra societat. I per això va ser quan vaig descobrir la qüestió de l'agenerisme. Però clar, arribar a l'agenerisme, que és com sortir fora de qualsevol categoria, que és el punt en el qual jo me sento emmirallat, em va costar la vida. I ara mateix, per exemple, tot i així, jo segueixo tenint punts de disfòria en el sentit de, potser sí que m'agradaria tindre una mica més d'expressió andrògina, i és on estic en el punt ara. És a dir, jo, doncs, podríem dir, centrar-me en la qüestió més ideològica, mental, tot, autoconèixer-me a escala interna, i ara el que vull és explorar-me a escala externa, que és el que vaig començar este any, que vaig començar a la unitat de trànsit, suport psicològic, que em van explicar les hormones, si volia fer-ne un ús, etc. Arran de diversos esdeveniments com el programa vaig deixar d'anar-hi,
I ara estic en procés, doncs, això de explorar-me expressivament. Llavors, a trànsit, sí. Vaig anar a trànsit, jo, i vaig decidir hormonar-me un temps. Hormones masculinitzadores, que és a dir, testosterona, sí. A l'estat espanyol hi ha les injectables i el gel. Les injectables el que passa és que et venen un pic molt alt, no? O sigui, la transició és més ràpida, et ve un pic molt alt però la baixada també és molt ràpida. Llavors el gel sí que és un rotllo perquè és cada dia, la pell et queda molt irritable, per exemple, et queda com pica, no?, a moltes persones. Hi ha diferents dosis. Bueno, el gel sol ser més tranqui, sí que és veritat que hi ha moltes dosis, hi ha 2, 4, 6 i 8. Dosis simplement és fer vale? Això són 2 dosis i 4 és 4 vegades, vale? La quantitat. Jo vaig decidir prendre una dosis baixeta, vaig decidir prendre 2, però clar, les hormones venen en pack. Què passa? Que els canvis, sí? Et canvia la veu, la musculació, la libido, no sé com es diu en català o en valencià libido, bueno, m'enteneu, no? Sí. Vale. Després el tamany del clítoris, et canvien diferents coses, no? El pèl, i jo simplement, o sigui, jo volia com alguns canvis, però no tots. Per exemple, un canvi que a mi m'interessava era que els pits es fan més petits. Llavors tu pots utilitzar binder, sabeu què és el binder? No, El binder és com un top que t'aplana els pits, sí? El tape, després hi ha el tape, que són com unes cintes que fas així, te'ls apartis pel costat. Aquests dos són els mètodes com més comuns per aplanar-se el pit. Llavors, clar, quan una persona trans que vol tindre una aparença més masculina o més andrògena utilitza això, al tindre els pits més petits es dissimulen millor, no? I queda millor la forma. En canvi, en persones que tenim els pits més grans és més complicat, és més incòmode. Vale? Llavors, per això també hi ha moltes persones no binàries que es prenen hormones però dosis baixes, per exemple, per poder evitar el pit. També a nivell de grassa corporal s'amaga més la cadera, no?, per poder tindre una expressió de gènere més andrògena. Això la meva experiència de masculinització. La feminització és un altre món de bloquejadors d'hormones, d'estrògens, i són uns altres processos, sí? Llavors també a nivell hormonal al final vaig decidir no hormonar-me més. També dic que les hormones són molt xungues perquè, explico, perquè les hormones no van estar creades per persones trans, sí? Són medicaments que van tindre efectes secundaris i que van canviar, simplement van veure des de la medicina que, per exemple, que posava més testosterona, però no estan dissenyades per nosaltres. Llavors això pot crear efectes adversos per a la nostra salut. Què passa? Que, òbviament, si estan ben controlades mèdicament, és molt millor i hi ha molts menys riscos, no? De fet, Trànsit diu que, per exemple, que no hi ha molts estudis, com he dit abans amb el tema d'intersexualitat, no? Que no hi ha molts estudis que ens portin a dir quines medicacions són les guais o no, quines marques sí, quines marques no, etc. Llavors falta molt d'estudi i molt de pressupost en aquest sentit. Sí que, clar, òbviament, les persones que necessitem fer un canvi corporal i que no estem bé amb això, és molt pitjor no tindre aquest accés a les hormones a nivell de salut mental, que estem fatal al final. Llavors, clar, cada persona trans jo crec que té el dret al propi cos i hem de decidir només nosaltres, però sabent tota la informació i que sigui accessible tota aquesta informació. I també demanar hormones que estiguin dissenyades per nosaltres, que ja està bé. Llavors, això a nivell de trànsit mèdic. Llavors hi ha una cosa que es diu trànsit social, que és això de canviar-te de nom, canviar-te de documentació. Ara fa poc he decidit canviar-me de documentació, però clar, és un procés molt llarg, costós, a nivell de diners, d'energies. Per exemple, jo tinc un títol de la universitat, ja vinga, torna a pagar el títol, torna a pagar el passaport, has de canviar tot de tot arreu, el carnet de conduir, vull dir que són diners, és temps, és energia, que molts anys no he tingut i és un pal, la veritat. I a part que també, com si vull canviar-me el DNI, no puc ficar-me a gènere no binari, llavors també és una cosa que em tira enrere. Que és una qüestió que la llei, agafant la qüestió de la llei trans, la qüestió no binària s'està reivindicant molt des del partits com el PSOE. S'ha fet molta retallada a la qüestió de les persones, la qüestió no binària dintre del marc legal, és com que només es reconeix la qüestió trans de manera home
i dona trans, fi, la qüestió no binària no es contempla, i és una reivindicació que em pareix lamentable que, a més, ho estiguen governant o banderant persones cis, que és com, no pinten res aquestes persones, qui hauria de tindre la veu són les persones trans. I el xungo és que s'han reunit amb col·lectius no binaris a Espanya, per exemple, que és un col·lectiu supergran, i tot i així no han canviat la llei, que és com, no sé, no ho entenem, des de la comunitat no binària és una que ens està costant molt, i clar, com a persones trans també és com, vale, volem apoyar la llei trans perquè hi ha millores clares, i és una aposta al final política, però alhora és com quin ens fa dolor, saps, que se'ns hagi apartat d'aquesta llei i de... no? És com l'alteritat de l'alteritat de l'alteritat, és a dir, l'alteritat vendria a ser com el segon, tercer estadi, quart estadi, saps? Com l'apartar, apartar, apartar. És com que una lluita constant en haver de reivindicar sempre, sempre, i és com els drets haurien d'estar garantits a escala de totes les realitats que hi conviuen en la nostra societat o al món. I cada vegada que reivindiquen, és com que la gent s'ho agafa com que no, em prendràs drets. I és com, no em prendràs drets, no es prenen drets les altres persones, sinó que es guanyen drets. Els drets sempre sumen. Sí. Sí. Aquí podríem, clar, continua, anava a dir, perquè si no és que no sé com ficar-hi... O sigui, me passa el tema rural tot el rato aquí. Sí. Vale. Això, la social. Llavors, tot el meu entorn sempre com m'havia acceptat molt, no? Perquè tenia un grup de gent d'esquerres feminista, com de gent que pensava i que realment m'havia acompanyat molt durant la meva vida, no? I que de cop i volta no sabien com tractar-me, no tenien ni idea. I era com, vale, és que realment només hi ha textos supercomplicats, rotllo teoria queer, rotllo superacadèmics, que a mi m'agraden personalment, però entenc que no sé, que no li puc donar a la meva àvia això perquè pugui acompanyar-me i respectar-me, ni la meva àvia, ni la meva mare, ni el meu pare, ni a moltes amigues, no? Perquè és superclassista, és superacadèmic i és supercapacitista i només si tens unes capacitats determinades, uns coneixements determinats, pots accedir a aquest coneixement. I per mi l'acadèmia no és això. Per mi l'acadèmia ha d'estar al servei de les persones, ha d'estar al servei dels moviments socials i dels drets humans. I per mi això implica que l'acadèmia sigui accessible. I per mi és una lluita política. Llavors, en base a que jo sentia com molt de dolor, no? Molta tristesa i frustració de dir, joder, gent que m'estima, l'estic començant a apartar perquè no m'estic sentint cuidada, no m'estic sentint que m'estiguin acompanyant, com, no? Per exemple, em deien el meu nom mort i es justificaven tot el rato, no li donaven valor, o s'equivocaven de pronoms i els era igual, no entenien l'important que era per mi. Llavors era com, joder, vull fer aquest canvi. Crec que les persones trans i no binàries són les que hem d'abanderar la lluita i que hem d'ocupar aquest espai de crear coneixement, aquest espai d'estar davant de la lluita trans i no binària, però alhora era com una càrrega, tot el rato fer pedagogia. I aquí va vindre una mica el llibre, de dir, vale, necessito un material accessible que tothom pugui entendre, però a més una mica més profund, que sigui interseccional, que tracti temes d'antiracisme, que tracti temes de treball sexual... Interseccional significaria tindre present, és que interseccional no... O sigui, sí, puntualitzo per això, o sigui, no me sap greu pel tema d'este, però interseccional significa tindre present moltes realitats. És a dir, entrellaçar moltes qüestions, és a dir, el racisme, el capacitisme, el treball sexual, les persones precaritzades, és a dir, no només tindre present un eix o una realitat, sinó moltes. Com és a dir, per exemple, amb les dones, que és d'on va sortir, el terme va sortir de Kimberly, que és una dona negra superpotent, molt guai, que era una crítica a les persones feministes blanques, a les dones blanques, perquè deia, bueno, és que les dones negres tenim una realitat diferent a les dones blanques, i no es pot no interseccionar i no connectar totes les realitats i identitats d'una persona, perquè no és el mateix la Inés Arrimadas, no? Sí. Que una bollera dona de poble precària, no? Sí. Bueno, un exemple, no? Clar. Llavors, com també passa amb nosaltres, no? Òbviament, jo tinc uns certs privilegis, o sigui, quan jo vaig escriure el llibre, que jo vaig pensar, que soc una persona no binària, soc blanca, tinc accés a l'acadèmia, soc de classe mitja alta, podríem dir, vull dir que no m'ha faltat mai de menjar, no?
Llavors, bueno, sense neurodivergències això està posat en dubte últimament, ho estic pensant. I bueno, certs privilegis. Llavors jo volia situar-me en el món, no? I pensar, hòstia, jo escrivia un llibre d'identitats no binàries quan és superdivers, no? És superdifícil com abarcar totes aquestes identitats. I aquí va entrar la idea de fer-ho col·laboratiu. Hi ha més de 20 persones no binàries que han participat del llibre d'alguna forma i de moltes interseccions, com dèiem, diferents, no? Llavors d'aquí hi ha persones que han il·lustrat el llibre, per exemple, a veure, deixeu-me ensenyar-vos una il·lustració. Per exemple, no? Que són, per exemple, hi ha una compi d'Equador, una altra d'Argentina, una altra de Xile, com per mi també era algo territorial, no? Fer-ho com més continental, transatlàntic. Llavors també que també hi ha persones d'aquí, no? Bueno, i llavors hi ha un capítol molt guai que és de testimonis. Bueno, el tema de les il·lustracions, per mi el llibre és molt important que donis feina a persones trans. També perquè ja us he dit, no? que la comunitat trans és molt precària. Llavors hi ha un informe de la UGT que va treure fa poquet temps, no sé si t'has llegit, que diu que hi ha un 80% d'atur de persones trans a l'estat espanyol. Llavors és una tassa enorme, no sé, 80, 70... Sí, 80. Vull dir que la UGT diu 80, però bueno, aquí les estadístiques van al voltant de tasses enormes, bàsicament, que això és el que ens interessa recalcar, no? I que per mi era com molt important dir, vale, faig una oferta laboral i també dono un 10% dels beneficis a campanyes trans. Ara he donat, per exemple, a 2 o 3 persones que es volen fer la masectomia, que és l'operació de masculinització de pit, que hi ha llistes d'espera enormes a Catalunya per la sanitat pública, enormes vol dir d'anys, ¿vale? I quan ho has de pagar vals 5.000 euros. Llavors, hi ha molta gent que no té aquest accés i depèn d'altres persones trans o d'altres col·lectius feministes o de persones a títol individual que donen diners a aquestes campanyes. Torno, és col·laboratiu. Llavors hi ha un apartat final que és de testimonis, que aquí hi ha una persona que és treballadora sexual, que viu en un santuari animal, hi ha una altra persona que és drag king, no sé si coneixeu què és drag king. Seria... El drag king, el drag queen són les persones que performatitzen la feminitat hegemònica, sí? És a dir, que actuen des de la feminitat, representant, ballant, cantant, fent humor, també, diria jo. I els drag kings són al revés, sí? Persones que performatitzen la masculinitat hegemònica. I això ho fan des d'un punt de vista polític, no? També d'empoderament, de reivindicar que hi ha molts tipus de masculinitats, per exemple, no? Jo conec un grup que es diu Chicazos Polet, que són amigues meves, que són drag kings, i fan com una performance marica, com d'una masculinitat en pluma, que em sembla interessant també conèixer aquesta realitat que moltes vegades és invisibilitzada, no? I, bueno, amb una persona migrant, una persona amb neurodivergència, i m'agradaria compartir-vos un d'aquests testimonis. Us ve de gust? Vai. No sé mai quin triar, és algo que em costa molt. Jo dic la neurodivergència. Sí, o sigui, neurodivergència vindria a ser totes aquelles persones que la manera d'enraonar no se cenyeix a una norma, és a dir, que trenquen amb esta... Perquè, clar, el concepte neurodivergent aquí tampoc està molt... No es coneix per això, o sigui que potser sí. Pot ser guai, no? Sí. Vale. Em dic gènere no binari, salut mental, Nox, Eli. Em dic Nox i sóc una persona trans no binària, concretament una deminoia. Us en recordeu deminoia, com us he dit, quasi noia? Sí. Tinc 20 anys i em vaig criar a Múrcia. Durant molts anys, al principi de la meva transició, vaig estar ubicada en un gènere en el qual no m'identificava realment, el de noia trans. Vivint en un entorn conservador catòlic, mira, sí que és una bona, conservador catòlic, etc. No va ser fins a la universitat que vaig començar a deixar-me anar amb tot el tema del gènere, descobrint qui sóc realment. Autodescobriment com a deminoia. Al Nadal jo mateixa vaig tornar a començar a sentir la sensació de no encaixar amb el que realment volia ser. Em quedava les nits en blanc pensant, què ets realment, com haurien d'anomenar-me? Sentia que m'empenyien cap a un costat de la balança en lloc d'on volia parar-me.
Aquesta societat t'empeny cap al binarisme de gènere sense donar-te opció que et sentis representada en una escala en la qual que sí encaixa realment. Pensant que era realment, no sabia qui era, sentia que no sabia res de mi. Vaig estar durant 2 mesos donant-li voltes a la meva identitat. Un dia estant amb amigues vaig decidir identificar-me amb el gènere. Amb prou feines em van deixar utilitzar el neutre a casa. La meva identitat era negada i em feia sentir molta frustració. També era negada a classe, usant el femení com a noia trans, sense poder descobrir qui realment era. Inicis de neurodivergència i salut mental. Avui dia la salut mental a Espanya es troba en unes condicions horribles. Se'ns exposa medicació a la força. Moltes vegades els professionals que ens atenen ens falten al respecte o se'ns dona un tracte que no s'hauria de donar, que no és l'adequat. Fa al voltant d'un mes jo mateixa em vaig adonar que tinc diversos indicis de tenir una malaltia mental, autisme i dèficit d'atenció. Tant el dèficit d'atenció com l'autisme comparteixen alguns símptomes o trets. Avui en dia, les psicòlogues de la Seguretat Social solen estar mal informades i solen ser bastant discriminatòries, ja siguis una persona trans, racialitzada o amb cos no normatiu. Jo encara no he anat al psicòleg, però sol ser hiperempàtica fins al punt de plorar per coses que afecten a tercers, em distrec amb facilitat, parlo, quan em parlen miro al terra. Normalment o tens el diagnòstic molt tard o no és acertat. La salut mental pública està molt malament de recursos. Per la part psiquiàtrica, fa poc vaig descobrir que tinc un alter ego, una personalitat a part de la meva que actua de manera independent a mi i que en el meu cas m'impedeix recordar el que he fet, arribant fins i tot a vegades a danyar el meu cos. El cas és que el meu alter té nom i es diu Deimos, recentment descobert com a bigènere. I encara que ara ens estem portant bé, encara em crea inseguretats de quan ell pren possessió que em faci misgènere accidentalment, perquè ell, utilitzant tant pronoms masculins com pronoms femenins, a part de discordar amb mi amb l'aparença física, és a dir, que tenen un pentinat diferent, sí, el seu alter ego i la seva identitat que normalment governa, diguem. Com a persones no binàries amb neurodivergència patim una invisibilització brutal, no sols en l'àmbit familiar, sociocultural, acadèmic, laboral, sinó que també som humillades. Se'ns sol qüestionar molt la nostra identitat, ens fan comentaris feridors, se'ns somet a vexacions per no encaixar dins del binarisme. Ni tan sols som reconegudes pel nostre propi govern. El fracàs per no incloure en la llei trans les identitats no binàries ni les menors trans converteix la llei trans en un èxit a mitges. No hauríem de parar fins a aconseguir-ho. És una cosa que pot ajudar a salvar moltes vides i fer que la gent pugui entendre millor la nostra situació. Bueno. Sí. Sí. Joder. Sí. Te donen un punt de vista que la gent aparentment no pot ni arribar ahir, a lo que, en aquest cas, a lo que tu dius, de que us podeu sentir ferits, al moment que us identifiquen per la forma de ser, per la forma de parlar, per el que sigui. Doncs, claro, és molt difícil per vosaltres i també és difícil per les persones habituals, normals de carrer, el no saber com dirigir-se a certes persones. Perquè, clar, tu ja tens un rol i tu mires una persona tal qual és ella, ja la identifiques i dirigis pensant el que tu dius antes, que aquesta persona serà una xica o serà un xic, segons l'aspecte que tu li veus. Sí, per això vaig treure el llibre, perquè és molt cansat per nosaltres també, no? Aquests tipus d'agressions, però jo estava superpartida de veure, és que no sé, com no hi ha un llibre que jo conegui fàcil en català i castellà que sigui fet per persones no binàries que busqui això, saps? Que busqui realment acompanyar i treure un pes a les persones trans. I és molt guai perquè també crec que, com bé dius, hi ha realitats que jo tampoc sabia, que jo també m'estic deconstruint moltes coses, el meu antiracisme, altres històries del meu classisme, no? Altres mogudes. Llavors, per mi, com ser testimonis, que la majoria de persones d'aquí, quantes persones racialitzades tenim al nostre voltant? I menys no binàries. Quantes persones treballadores sexuals tenim al nostre voltant? Quantes persones amb alter egos tenim al nostre voltant? I jo pensava, hòstia, cada text d'aquest, jo t'ho juro, jo fa molts anys que estic militant i llegeixo i tal, però deia, uau, és que són petits tresors, sabeu què vull dir? És tan potent com, per mi són superreferents aquesta gent i com, perquè també moltes vegades les persones trans és com, ai, pobretes, no? Com s'agafen molt des d'aquí. La meva mare li van dir, ai, pobreta, tens una filla trans. Saps? I la meva mare, hòstia, sí, estic superorgullosa de la meva filla, sí. Va amb la seva furgó donant tours per la península, per països catalans i saps? Amb el llibre, no? És com, joder, també com
com que sí que hi ha molta discriminació, però també és molt potent i és molt bonic ser trans i trobar-nos, per exemple, no? Aquí al teu poble, per mi és superbonic. Per exemple, crec que aquesta xarxa territorial i política i de coneixement, i que vosaltres també estigueu aquí, per mi ho fa encara més especial, no? I, bueno, perdó, m'he emocionat. Cookie. I sí, com jo prenc un muntó també amb vosaltres i és brutal. Vale, llavors, torno al llibre. Com us explico una mica els capítols vale, que hi ha. Hi ha un capítol que és de conceptes bàsics pel tema de l'accessibilitat. Llavors hi ha un vocabulari final, com un glossari que òbviament no notarà RAE, vale? En plan, no m'importa la RAE, que digui la RAE. I sabeu la meva opinió sobre l'acadèmia, també hi ha. Llavors, com vaig anar a persones que s'identifiquessin amb aquesta identitat i vaig dir què és per tu ser travesti, què és per tu ser queer, què és per tu ser boiera, no? Què és per tu ser marica. Bueno, com una mica així. Llavors, el tema de l'epistemologia trans, a veure, crec que us ho he ensenyat abans. O sigui, l'epistemologia, no sé si ho coneixeu què és l'epistemologia. És la ciència que estudia el coneixement, en plan, com es crea, quin tipus es crea, quin es visibilitza, quin no, el coneixement és objectiu, com un tipus de filosofia al voltant de què és el coneixement, sí? Algo així. Seria, no sé, com la historiografia en història, pues algo, no? Com es crea, no? Llavors és com, vale, pues l'epistemologia trans és per una mica recuperar la memòria històrica, he estudiat història, també es nota. I una mica per recuperar pues, que no és algo innovador, no és algo que haguem creat nosaltres, sinó que ja hi ha moltes persones que han estat creant coneixement trans des de fa bastant de temps i que hi ha hagut realitats trans, però quines s'han visibilitzat i quines no. La història, vale, és la típica frase, no? La història està escrita pels homes. Sí i no, em refereixo, que hi ha moltes persones trans o altres identitats que han escrit sobre la història, no tant, òbviament, per les condicions socials òbvies, no? Però quina història s'ha visibilitzat, quin coneixement s'ha visibilitzat, quin no, no? Per exemple, hi ha una branca de història que es diu l'arqueologia queer, que diu que els pobles ibers ja tenien penya trans o tenien diferents identitats de gènere. Llavors és com, vale, estem parlant de que no és algo innovador d'ara, sinó que hi ha hagut un borrat històric que, per què? Pues pel catolicisme, no? Pels interessos econòmics i del poder que hi havia, no? Pel tema també dels rols de gènere, això ho tracta molt la Sílvia Federici, que jo sóc anarquista, però m'agrada molt ella perquè agafa un comunisme que a mi m'interessa molt, que és com donat una volta feminista, no? Bueno, és que eren els textos de Marx, sinó que li dona 4 voltes. I una de les coses que diu és que es reprodueix aquest rol de gènere pel treball, partint del treball domèstic gratis, no? De les dones, sí? Llavors, tot aquest binarisme de gènere, tot el tema de les parelles heterosexuals està ficat per alguna cosa socialment, sí? I per això també m'interessa com que penseu que també, per exemple, fent una crítica eurocentrista i de la nostra blanquitud, nosaltres no som les primeres persones a dir-nos persones no binàries, sinó que, per exemple, amb el genocidi que va haver-hi a Viala, a Amèrica Llatina, doncs abans de nosaltres ja hi havia diferents cosmovisions amb moltes identitats de gènere i que encara hi ha pobles originaris que en tenen, no? I que nosaltres, persones de l'estat espanyol, del regne d'Espanya, en aquell moment, que va haver-hi aquest borrat, aquest genocidi i es va com eliminar part de la cosmovisió de pobles originaris, no? I com que a vegades pensem que a Europa som les abanderades de la lluita LGTBI, no? I com, per exemple, la llei trans d'Argentina del 2012 és de les més modernes, és com la primera així com més heavy, i que nosaltres encara estem així a mitges aprovant la llei trans, a veure si a veure si faran alguna esmena o no. Bueno, tornem al llibre. Perdó, me'n vaig molt per los terrors d'Úbeda. Llavors també hi ha un apartat de referents, pel tema de que moltes vegades es diu no hi ha referents. Sí, n'hi ha, no són visibles, doncs visibilitzem-los, ¿vale? Llavors també hi ha un apartat que és de discriminació, que no volia que ocupés molta part del llibre, però crec que era molt important posar-lo. Llavors és, per exemple, lavabos, no?
lavabos, binaris, home, dona, on anem nosaltres? Què passa? Que moltes vegades tenim més infeccions d'orina, no? Jo, per exemple, a l'aeroport l'altre dia hi havia una cua brutal i em va fer molt de pal, com que m'ubiquessin en un lavabo determinat, per exemple, o inclús m'han arribat a treure fora del lavabo, una segureta fa un parell d'anys em va treure fora del lavabo, dient-me, aquest no és el teu lavabo, i jo, perdó, d'aquí a puto, perdó per puto, en deconstrucció. Llavors, hi havia com... És guai perquè moltes vegades ens quedem amb la crítica, doncs aquí com hi ha un paràgraf de propostes, com perquè sigui algo fàcil per poder fer també dels nostres entorns, no? Llavors hi ha un capítol de transició que parlo una mica del dret al propi cos i de les diferents transicions, operacions, hormones, etc. I aquest és un dels meus preferits, que és què fer si ets cisgènere i vols acompanyar les persones trans. Quines preguntes no dir, quines dir, com ens pots ajudar, tot allò que necessiteu saber per poder-nos acompanyar i respectar més, que moltes vegades són preguntes tabú. Hi ha molta gent que crec que ens estima, no parlo d'ultradreta TERFes, que és evident que n'hi ha. Les TERFes, per qui no conegui, és un moviment que és feminista, que per mi no, que diu que l'únic subjecte del feminisme són les dones cis heteros amb vagina, i que les dones trans són homes amb perruca, que les persones que som no binàries i tenim vagina som traïdores del gènere, històries així. I com que competeixen, sembla que competeixin, no?, entre els subjectes, que en realitat és tan fàcil com dones, bolleres i trans, per mi, no? Per mi els subjectes de feminisme és molt més ampli, no?, que això. Bueno, i això, què fer si gènere i vols acompanyar, i aquí és com una part bonica, utòpica, el que m'agradaria, que és perspectives de futur, que és el que m'agradaria que arribéssim totes juntes a nivell social, no? Que crec que és una responsabilitat, com he dit al principi, col·lectiva, no només de les persones trans, i crec que moltes vegades se'ns recau el pes a nosaltres de fer aquesta pedagogia o d'aquesta construcció, i crec que és com, vinga, com que també hi ha informació, hi ha documentals, i aquest llibre, no? Com que us animo a autodescobrir-vos, no? I una mica això. Llavors, dir-vos també que és un projecte autogestionat, que per mi era molt important, que és autoeditat. Per què? Perquè grans multinacionals empresàries del planeta donen un 10% només dels guanys a les autores, autoris, i el 90% se'l queden ells. I penseu que un cost de llibre normalment sol ser 1, 2, 3 euros màxim. Aquests llibres, com que són una editorial cookie, o sigui, una impremta cookie, perquè controlo d'on ve el paper, tota la producció, no? Si jo vull eliminar alguna cosa o ficar alguna cosa que a mi em ve de gust, ho puc fer quan jo vulgui. Això també és una llibertat personal que m'interessa tenir. No sé per on anava. El cost de producció, sí. Els llibres costen 6 o 7 euros. Imagineu-vos 1 o 2 euros tota l'explotació que deu haver-hi a darrere d'1 o 2 euros. Passa el mateix amb la roba, passa el mateix amb moltes coses, no? I el llibre val de 12 a 15 euros perquè també per mi era una forma important de fer-lo accessible. A vegades el regalo, també si la gent no té diners, com per mi és activisme al fi al cap. Així que, m'agrada que es valori la feina, òbviament, perquè és una feinada, i pagar tot l'equip, no? Com que és una feinada. I crec que ja estaria. No sé si em queda... Al final també m'agrada parlar una mica de les pors i inseguretats, que em sembla que és molt guai, perquè moltes vegades quan veiem una persona que xerra és com superempoderada, no? Superguai, no sé què, no. Jo vaig tindre molt de temps el síndrome de la impostora, sobretot abans de publicar-ho, rotllo atacs d'ansietat, que gràcies a les meves amiguis, ho dic a la càmera, per haver-me acompanyat, a la meva família, a la meva parella, que és com molt important per mi, no? I joder, que al final, perdó per joder, com que el síndrome d'impostora, no sé si sabeu, ho explico millor? Ho explico per si de cas. No m'agrada donar res per sentat. És com les persones que hem estat socialitzades com a dones, sí, perquè jo no soc una dona, però he estat molts anys de dona, no? També passa amb identitats dissidents, en la meva opinió, o sigui, amb gent marica o amb gent que ha patit bullying o històries així, també passa.
però bueno, normalment s'associa a les persones socialitzades com a perquè és la majoria, no? Són persones que, per exemple, jo tinc una formació, he llegit 1000 llibres, soc activista fa 1000 anys, a més soc una persona no binària i trans, qui millor, no?, que nosaltres mateixos per fer aquest llibre, per ocupar aquests espais. I és com, joder, pues jo, en plan, no pensava que fos legítim, no pensava que el que jo tingués a dir fos prou rellevant o que no pensava que ho faria prou bé, no? I aquí una mica també faig una crítica als moviments activistes, perquè moltes vegades em sento molt més segura venint aquí, en espais que potser no tenen un rol tan activista, que potser em fan preguntes, l'altre dia em van preguntar si als mobles també els havíem de canviar de pronoms, però ho van dir d'una forma tan cookie, saps què vull dir que no sé com, saps? No va ser per molestar-me, m'enteneu? Sí. I com que hi ha una escolta molt més activa, a veure, sí que hi ha la típica persona que dius, mare meva, vas a un poble i dic, ostres, Jari, com has arribat a aquesta xerrada? Bueno, que està bé que hi hagi arribat, però, pobre jo. Però bueno, com després en entorns de més militància, a vegades tenim aquest punitivisme, aquest de, ui, si t'equivoques, ja tatxada, per tota la vida. No? I és com, no, és que com us he dit al principi, jo ara potser dic això i em puc equivocar i no sé, o pues tampoc soc jurista com m'ha passat abans, no? Puc saber, no sé, alguna... Bueno, però vull dir que no tinc un coneixement absolut de tot i crec que és guai com permetre'ns-ho entre totes i acompanyar-nos des d'aquí, saps? Com esforçar-nos, no dic que no ens esforcem, però pasito a pasito, vamos. I bueno, una mica això, pasito a pasito però anar fent ràpid, perquè clar, alhora. I bueno, no sé si teniu alguna pregunta, comentari, algú que us hagi molat molt, algú que heu trobat a faltar. Tinc llibres aquí darrere, són en català, que em fa bastanta il·lusió, perquè jo soc anarquista però soc catalanista. Per mi és molt important la llengua, la cultura, conservar les tradicions guais, nosaltres, no? Els castellers molen. Però bueno, jo no crec en les fronteres, però bueno. Com també per això he fet el bilingüe, tinc un castellà i un castellà. I ja està. Alguna pregunta? Eres nascut a Catalunya o no? Sí, jo soc de Girona. Ah, eres nascut allí. Sí, soc de Girona. I orgullosa de Girona. Soc molt gironina, més que catalana i més que moltes coses. És correcte, però no, hi ha molta gent que se'n va a Catalunya i entonces se sent més català que no del poble o d'on ha nascut. Per això estic orgullós de que siguis i que te sentiguis catalana. Sí. Sí. Alguna pregunta? Algun comentari? Jo volia fer un comentari. Em diu en Miquel, soc metge, vinc en representació del col·lectiu LGT Ebre de Terres de l'Ebre, de Tortosa. Que guai. Crec que és molt important el que estàs fent avui aquí, de fer-nos una mica de docència sobre tota la terminologia, sobre la realitat. Crec que la gent ho necessita. Crec que a mesura que anem creixent, que anem progressant com a societat, doncs totes aquestes realitats que fins i tot afecten en la probabilitat que una persona pugui arribar al suïcidi, que s'està parlant també molt afortunadament dels trastorns mentals i del suïcidi. Crec que és molt important que la gent sàpiga, que conega aquests conceptes i que pugui familiaritzar-se. Aleshores jo voldria agrair-te i voldria convidar-te a que vinguessis a presentar el llibre a Tortosa. M'encantaria. Que vinguéssiu a parlar a la gent allí, perquè crec que ho heu fet d'una manera molt entenedora, molt clarificant. No obstant, el que tu estàs dient, i ella també ha fet al·lusió antes, que a vegades se senten agredits, però és que realment els metges, les infermeres, saben realment com han de tratar aquests casos? No. S'han format, No tenen ni idea. que és molt difícil poder tratar a una persona sense ferir-la d'alguna manera. Perquè, clar, si no saps com expressar o com dirigir-te a una persona, qualsevol cosa que li digues sense voler fer mal, pots agredir. I hi ha persones també que se senten agredides en seguida, uns altres ho toleren més o no. Però bueno, entenc que és un treball que és molt difícil. És molt difícil per les dues parts. Vosaltres per com ho rebeu i les persones que ens podem dirigir a vosaltres per com ens hem de dirigir. És una miqueta difícil. Jo penso que
per les altres persones, a veure, o sigui, també si parlem molt simple, a veure, la meva àvia, ¿vale? I jo quan li vaig dir que de peque o sigui, que era bisexual, amb 14 anys ja va dir que jo era malalta, ¿vale? Que tenia un trastorn mental. D'aquí 2 setmanes faig 28 anys. Mira, Sí, us faré per aquí. toca la puja a Girona a No celebrar-lo. us faré per aquí, per la cana. Vine. Bueno, com... Vale, va arribar això, no? I ara actualment va vindre la meva presentació del llibre, la meva firma de llibres quan ho vaig publicar, i ara no ho entenc, però m'ho respecta que té molt, no? I al final és com, joder, no sé si és tant que sigui difícil, sinó és com les ganes que nosaltres posem, sí? Perquè també com sí que hi ha un tabú i que és una feina, però és que demanem coses molt bàsiques, no són grans coses, i si li preguntes a una persona trans perdona, com et puc acompanyar o com et sentiries millor que et respecte, que crec que és una pregunta més o menys fàcil i crec que a nosaltres ens halaga, saps? Que en el nostre entorn ens preguntin gent que no està acostumada com et puc tractar bé, com et puc cuidar i fer un esforç col·lectiu. I crec que, no sé, perquè moltes vegades em passava això amb la meva transició, no? La meva mare és feminista de tota la vida i em deia que és molt difícil, no sé què, jo li deia, és que és difícil per mi, joder, que vaig a tot arreu i em discriminen, em costa més trobar feina, si em veuen així amb barba és com que la gent em mira pel carrer, no? És com, joder, com, sí, és difícil i no, saps? Que és més difícil per nosaltres, saps? Claro que és més difícil, s'hem de fer. És algo que vosaltres teniu que lluitar contra tota una, no sé, contra tot un gènere de persones que no estem habituats a tot això. Entonces és molt difícil entrar dins d'ahir i que t'accepten com a tal. Jo te faria una comparació a una mare de llops. Quan un llop se queda sense la mare, per molt que sigui mascle o femella, que l'accepten a dins de la manada és molt complicat per aquest animalet. I ell no té cap culpa i té que lluitar contra tots fins que pot entrar dins i és acceptat. I és el que esteu fent vosaltres, d'alguna forma, però aneu a visibilitzar el vostre perquè vos entenguen. Això és molt d'agrair per tots els que vinguin a escoltar, claro, evidentment. Gràcies. Volia dir una cosa, també, que em sembla molt guai que sigui un col·lectiu de Terres de l'Ebre, crec que és brutal, o sigui, que és molt necessari a l'ETA, perquè tinc col·legues d'allà, bàsicament. I que moltes gràcies, com que també em dona molta energia, com veure que hi ha penya militant, i bueno, que sí, que hagis vingut aquí és molt guai per mi. He vingut jo, però volien vindre més persones i al final no he pogut, però volien convidar-vos a que vinguéssiu. Vale, guai. I després en parlem, si voleu. Val, sí. Sí, claro. Vale, pues, si ningú té res més a dir, ara ja em deixo el pas a Llorenç. Jo ho faré molt sintètic, sí, jo ho faré molt sintètic, sí. Ves-te'n dient. Jo ho faré molt sintètic, sí. Jo de veritat t'ho agraïm molt perquè és que brutal, o sigui, no sé, a mi personalment m'has emocionat molt, és a dir, sí, és veritat, o sigui, no sé, que estiguis aquí i tot. És normal que vos emocioneu tots, en general, perquè tots heu patit una infància molt dura. Entonces, això, vulguis o no, sempre ho portes tota la vida. Això és bo traure, parlar-ho, és una forma de sanar, sanar-se amb la persona que ens pot exterioritzar. Ara, clar, sempre ho portes a dins, sempre és una mochila que la portes damunt i no te la llibres mai. D'esta forma és molt bo que un pugui parlar, que un se pugui expressar, que tot el que ell ha anat sofrint ho dona a conèixer, i és una forma d'alliberar-se d'altres coses a la persona. I és bo, jo crec que és molt bo que viu la mentalitat. Sempre, a tot que feu, sempre hi haurà algú que vos entendrà. Jo crec que per fer-ho hi ha que tenir un entorn molt segur, no? I una mica crec que ara s'està aconseguint això, almenys Sí. O sigui, a l'institut tampoc ens coneixia molt, però sí que i veure que nosaltres som de Benicarló, però el context al final és el mateix, l'entorn on te pugues expressar en aquests aspectes és nul, i que a poc a poc se comença a crear aquest espai i poder començar a treure tot allò que d'una forma o altra s'ha viscut. Crec que aquest punt és molt xulo el que s'ha
per molt que siguem a lo millor pocs, que jo crec que som triomfants. Directament ho dic. És com una forma de veure que això, no? Que a poc se va creant, i més enllaçant-lo, també perquè tingués coneixement de causa una mica de la situació aquí. El moviment TERF a esta zona està prou, o sigui, té molta visibilitat i té un altaveu molt gran, no? Potser són poques, però tenen un discurs molt agressiu i molt potent. Entonces, que podem començar a crear tota aquesta part des de la base, des dels torns de confiança i sanadors, jo crec que estem partint de la base. Sí. Totes les coses tenen que començar a crear unes bases i a partir d'allí es comença a sorgir tot, no? Una miqueta d'un, una miqueta de l'altre. Sobretot és intentar que la gent entengui una mica les coses, perquè moltes vegades no s'entenen. És important en el que ha viscut, en el que ha nascut, i només no veu altra cosa més que el que ha importat, i és bo que la gent pugui obrir-se una miqueta a veure altres conceptes. És important. Gràcies, m'alegro que us hagi agradat.